De fet, el nostre convidat d'avui, el Joan. Què tal, Joan? Com estàs? Tu hi eres, no? Jo hi era, sí. I quines sensacions vas tenir al Camp Nou? Una mica d'inseguretat. Mai m'havia passat. Soc soci fa 30 anys i mai havia vist això, al camp. El Joan avui ens acompanya perquè ell és jugador de futbol, d'un equip de futbol de Viladecans, i hem de dir que no és un equip qualsevol, perquè és un equip, i de seguida veureu per què, és un equip especial. Jo estava jugant a futbol i sempre em feia molt de mal al genoll. I un dia jugant vaig saltar per disputar una pilota que estava alta i al caure em vaig doblegar el genoll. I allí em van fer una sèrie de proves i em van dir que tenia el càncer. I em van fer una ressonància per veure si es podia salvar la cama o canviar-la per un os o ficar una tíbia de metal. I no es va poder ser. La millor opció era amputar-la. Jo treballava a una empresa de materials de construcció i amb un toro, a una baixada bastant pronunciada, em vaig quedar sense frenos, vaig girar, vaig volcar i el toro se'm va caure a sobre. Jo vaig estar 26 dies pendent de si m'amputaven el peu o no. Al final vaig tindre la sort de que no me l'han tingut que amputar, però he quedat amb una dificultat bastant gran per poder caminar normal. Vaig néixer amb una malformació a la cama dreta. De fet, tenia peu i per la meva vida normal ha sigut millor amputar-me'l quan tenia 10-11 anys i a partir d'allí he tingut una vida millor amb la pròtesi. En mi caso no es una amputación, es una malformación de nacimiento. Cuando mi madre estaba embarazada fue diagnosticada la discapacidad. El futbol sempre dic jo que és la meva vida, però passa que mai he pogut jugar. Només he pogut jugar a tornejos no oficials, per tema que amb pròtesi no et deixen jugar. En vez de jugar a futbol, estava a casa i amb la pilota, amb una cama feia alguns tocs, o quan anava amb les crosses o amb la cadira, anava a veure els partits dels meus amics. Para mí siempre fue un sueño jugar a futbol a nivel profesional, así. Infelizmente, por la discapacidad, no pude llegar a ser profesional mismo. En España, ahora mismo, teníamos la selección, pero no teníamos clubes. Entonces, a raíz de la selección, hemos trabajado con 4 clubes para desarrollar este deporte. Son 2 clubes en Cataluña, un club en Andalucía y otro club en el norte. Anava passejant pel poble, per la plaça del poble, i em ve, jo amb les crosses, i em ve un noi i em diu: escolta, jugues a futbol? I clar, jo pensava que era una broma. Porque él caminaba con la muleta, pero como tenía las 2 piernas, yo me quedé un poco así, ¿será que es lesión? ¿Qué puede ser? Y yo pensé, mira, pregunto, voy con la cara dura ahí y a ver lo que pasa. Y em diu, no, sí, yo soy porter. Y al miro, le faltaba mig braç. Em vaig quedar dient, això és una càmera oculta, això no pot ser. No sabia ni que existia el futbol per amputats. I em va dir, t'agradaria provar-ho? I vaig dir, sí. Es un deporte aún que está por explotar, que necesita más gente, necesita más clubes, ¿vale? Para poder desarrollarse del todo bien. El primer cop que vaig entrar al vestuari de Futbol One, vaig arribar a l'últim perquè no sabien bé on estava el camp, i arribo i tothom es treia la cama. Era com un cementiri de cames, em vaig quedar super acollonit, de fet. En el meu cas, jo no puc tocar el monyó al terra, no podem tocar amb la crossa la pilota, és com si fos mans. No puedo hacer ningún tipo de ayuda con el brazo, porque tengo la discapacidad. Si el árbitro ve cualquier auxilio o lo que hago, es penalti. Aquest futbol és molt físic, molt físic. És molt de braç i molt de cama. De fet, jo abans d'entrar en aquest esport no coneixia quasi ningú, a no ser gent de l'hospital que m'han operat quan era més petit, i la veritat és que m'ha ajudat. No sé, m'alegra conèixer gent com jo, la veritat, sí. Que la persona no se quede con la sensación que está sola. Es la cabeza que nos limita. Porque por más que las personas te miren con otros ojos, con tu superación y con tu dedicación, tú puedes llegar a retos increíbles.
Doncs el Joan és aquest jugador de futbol que ara veiem. Joan, i això és una tradició de futbol que hi ha a molts altres països. És a dir, aquí no estem acostumats potser a veure-ho tampoc als mitjans de comunicació, però això existeix a molts països, no? Sí, sobretot a Turquia, per exemple, el govern ajuda molt, posa molts diners i, per exemple, hi ha primera i segona divisió, hi ha bastants equips. Després tenim Polònia, on també hi ha molts bons equips. Anglaterra, per exemple, el Manchester City, equips coneguts com l'Everton, han apostat. I aquí ens està costant bastant, la veritat. Per tu què va suposar entrar en aquest equip de futbol? Doncs a mi va ser complir un somni que tenia des de petit. Jo pensava que mai podria jugar a futbol en plan competitiu. I entrar aquí doncs, m'ha suposat doncs, complir aquest somni que tenia. Clar, tu mai vas poder jugar a futbol en tota la seva dimensió. No, jo jugava, per exemple, a l'escola amb els amics, jugava a futbol amb la pròtesi, però mai ho havia provat amb crosses. Sí que per casa anava amb crosses a vegades, em treia la pròtesi i se'm donava bé amb crosses, però mai... Jo el que he fet he sigut entrenador del futbol base del meu poble quan era més jove, d'Altafulla que sóc, i sí, sempre he estat lligat amb el futbol, ja que m'agrada molt. El reportatge explicava algunes normes que hi ha en aquests partits de futbol. Són molt diferents, per això, els partits de futbol que estem acostumats a veure? Jo sempre dic que és un futbol que s'assembla molt al que podem veure per la televisió, la veritat. Sí que, per exemple, és futbol 7, amb les dimensions del camp de futbol 7. No, perquè físicament és molt més exigent, no? Sí, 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 la veritat que és un esport bastant físic, com ha dit un company meu amb el vídeo. I sobretot per la cama, els ombros i això. I després de les normes sí que pot haver... pots fer tots els canvis que vulguis. Juguem 25 minuts per part, 50 minuts en total. Després no hi ha fora de joc. Els saques de banda, òbviament, es fan amb el peu, ja que les mans les tenim per agafar les crosses. I poca cosa més. És un esport bastant... s'assembla molt al que podem veure. Clar, i avui vens aquí a Planta Baixa perquè el que vols és també demanar o fer una crida, no?, perquè molta gent es pugui apuntar a jugar a futbol i, per tant, pugueu crear una mena de lliga catalana. Sí, catalana o més aviat nacional, saps? Perquè som només 4 equips a Espanya, 2 a Catalunya, un al País Basc i un a Andalusia, i el que ens falta és gent, sponsors que ens ajudin a aconseguir material, desplaçaments, que ens ajudin a pagar... Òbviament. Per tant, si algú està mirant la televisió ara mateix i està pensant de venir a jugar, què ha de fer? Jo l'animaria perquè a mi m'ha ajudat molt. Jo mai havia conegut gent com amb la meva situació i a mi m'ha ajudat molt. Som un equip on ens ho passem bé, equips amb valors i sobretot doncs, que contacti amb mi a les xarxes socials, al meu Instagram. Com és el teu Instagram? Instagram? Joan10BP. BP. B de Vergués i de P de Pinyol. De Pinyol, molt bé. Joan10BP. Sí. A contacti amb tu per Instagram i li donaràs la informació per apuntar-se sí, a cada equip de Viladecans. Canalies. Jo és que estava pensant, Joan, estaves comentant al principi de l'entrevista que el govern de Turquia sí que ajuda als equips que hi ha. Vosaltres rebeu algun tipus d'ajuda d'aquí o no? La veritat és que no. Ja volia aprofitar que m'heu convidat aquí. Que jo, per exemple, ens vam proclamar amb la selecció espanyola subcampions d'Europa el setembre passat, a Polònia, i no vam rebre res de reconeixement ni difusió. Ni una tocada? Ni una felicitació, ni res. Res de res, ni difusió a la premsa, ni als diaris. I clar, això costa molt també arribar a la gent amb la nostra situació, i jo crec que li aniria bé a qualsevol persona que sigui amputada o algú que practicar un esport com el nostre. Us heu trobat menys teniments? Tu, quan expliques això als teus amics, t'has trobat alguna reacció de dir com has de jugar a futbol, tu? Bueno, els meus amics ja em coneixen que jo sempre he sigut un... Et va la marxa. Em va la marxa, però no, no. La veritat és que la gent, des que veuen que jugo amb això, doncs... no sé, doncs veuen que doncs els ajudo a que tot és fàcil aconseguir, saps? O sigui, tots ho pots aconseguir si tu t'ho proposes. Joan, moltes gràcies i esperem que això d'ara sigui una llavor o una petita flor que acabarà fent un bosc de jugadors de futbol, que és el que voleu. Moltes gràcies per acompanyar-nos.